el, el lema de la fuga de serveis perquè jo crec que Espanya no és molt intel·ligent preparant els seus joves i després no s'aprofita de tot el talent que es crea en, en el país i se'n va fora i després no torna. Estem a favor de que se'n vagi on siga a, a fer ciència, tecnologia o emprendiment, però el que té que fer el país després és tornar i, i posar unes condicions que siguin atractives per a que eh, els que se n'han anat tornen i que tornen a fer ciència, tecnologia o emprendiment. I, i per això hem escollit una, un lema que diu elecció europea. Dic, sí, però a quin país he d'anar-me'n jo a fer una professió. Soc metge i no trobo així, soc enfermera i tampoc trobo així, soc científic i no n'hi ha... No n'hi ha carrera que, que tinga una seguretat. No, estem parlant de tindre un, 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 un puesto de treball que siga per tota la vida, però sí un, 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 un mercat. Un mercat en el que ho pugui anar, tornar i, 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 i dependre del seu talent. En el...